Neumàtic Soler. Reparació i venda de pneumàtics, equilibrats, alineats i mecànica ràpida. Canvis d'oli i revisions. Ara també servei per a motocicletes. Situats a la plaça Esport Sense Número de Sant Andreu de la Barca, al costat del Poliesportiu 11 de setembre. Qualitat i servei per a una conducció segura. Els socialistes de Sant Andreu de la Barca surten al carrer i instal·len una carpa informativa al Palau. Ens agrada tenir contacte directe amb la, amb la gent, amb els nostres veïns i veïnes, i d'una forma habitual el que fem és sortir al carrer, als diferents barris, i doncs, eh, compartim una, un, una matí, un matí, una jornada, amb ells i per intercanviar també opinions. Explicant les accions dutes a terme durant aquests quatre anys. Creiem que estem fent des del govern municipal una magnífica feina. Creiem que hem canviat i continuem canviant la ciutat en tots els àmbits, des del físic fins a, a, l'àmbit de, de, cultura, d'esports, de joventut, de modernització, d'idees, de conceptes, no? però sobretot escoltant a la ciutadania. Perquè ens diguin que els agrada de la nostra ciutat, perquè ens facin arribar les coses que no els agraden tant, perquè eh, doncs, eh, ens expliquin com viuen, si estan a gust. El primer secretari, Juan Pablo Veas afirma que el canvi de Sant Andreu de la Barca és l'actual cap de llista i alcalde de Sant Andreu, Enric Llorca. El canvi és el PSC i el canvi és Enric Llorca i el canvi som nosaltres, som els socialistes. Si hi ha un partit que representa com ha canviat Sant Andreu de la Barca, som nosaltres. Aquí està l'exemple de totes les coses que s'han fet tots aquests anys i les coses que es faran. Així mateix també recolzant el president del govern espanyol, Pedro Sánchez, després de l'anunci de convocatòria d'eleccions generals el proper 28 d'abril. Apostarem pel nostre model socialista que ha estat exitós aquests nou mesos i que malauradament doncs, la, la manca de diàleg i de, d'interès en la ciutadania ha fet que alguns partits doncs, no recolzessin uns pressupostos que eren bons per tothom. No? Carpes i accions dels socialistes a Sant Andreu de la Barca que seran contínues en els diferents barris de la ciutat.